Les falles dels nostres pobles són sorolloses. Les falles són moltes coses i totes alhora. Però enguany, sobretot són soroll a València. Diputació de València. Per sempre pobles. L'anunci de la primavera, els carrers i les places es converteixen en artèries per on discorre un riu de música, seda, pólvora i foc que fa bategar València. És l'alegria plena d'una ciutat que es retroba amb la seva història i que imagina el seu futur. Ui, esta plaça de la Crida torna a convertir-se en el cor de la festa. I si fem un poc de silenci, darrere de cada somriure podem escoltar el batec de cadascun dels fallers i les falleres. El batec d'una ciutat que s'expressa en cada cantó, perquè allà on hi ha una falla, els valencians i les valencianes celebrem la vida.
de l'anar i vindre de la gent. I avui són el marc perfecte per a convidar a tot el món infantil a celebrar la millor festa del món, les Falles! Estic segura que tots els que vinguen a conèixer la nostra festa s'enamoraran d'ella. Fem viatjar un trosset de les Falles a milers de països, perquè ser faller és un sentiment que encén en cada poble, en cada barri, en cada sector i agrupació. I en tots ells, els més menuts, tenim molt a dir, molt a fer, perquè aprenem dels nostres artistes fallers, plantant falla, fent falla, intentant amb les nostres maquetes i dibuixos acostar-nos a esta professió tan nostra. Perquè ens agrada participar dels paybacks i els esports, fent germanor i comprenent que sense esforç no hi ha recompensa, perquè estimem i participem de la cultura, del teatre i la declamació, dels balls al carrer, dels llibrets, de tot allò que desperta la nostra creativitat i les nostres ganes de ser falleres i fallers. Però ens emociona vestir amb la nostra indumentària, lluint el treball de tants i tants artesans i, com no, tremolar d'alegria en sentir la pólvora en cada castell i mascletà, fent que el soroll de la traca i els petards siga l'únic que encenten el món, perquè els xiquets i xiquetes són portadors de pau i eixe és el desig que vull llançar, que regne l'harmonia i la tranquil·litat i que continuem sent una festa acollidora i exemplar, una festa plena de felicitat i llibertat, on al compàs de la música anirem de passacarrer i cobrirem de flors a Sant Josep i a la nostra mareta, agraint ser valencians i valencianes. La meua cor d'honor i jo volem convidar-vos a disfrutar dels xicotets plaers de la vida que ens donen les Falles, de l'amistat, dels berenals al casal, de les nits de ronda, perquè allí on hi ha un faller, el cor planta una falla i eixe és el millor premi. És plantar, és cremar, és completar el cicle que tan feliços ens fa. Però sabeu què ens fa encara més feliços? Saber que la millor replega serà la de la vostra estima, eixa que es trobeu en cadascun dels vostres casals. Llocs de convivència que compartir amb els nostres iaios i pares, on la família va més enllà, on trobem el millor espill on reflectir-se, el dels nostres majors, perquè de vegades em pregunte: i tu, Paula, què vols ser de major? Jo, fallera!
Valencians i valencianes, falleres i fallers, gent de tot el món. De nou, Març es troba davant de tots i totes nosaltres i ho fa ple d'alegria i d'il·lusió, reunint-nos, com mana la tradició, en estes històriques Torres dels Serrans per anunciar que ja estem en Falles! València desperta la festa, les Falles s'obrin al món i la màgia inunda els carrers de la nostra ciutat que lluirà esplendorosa, envoltada en les seues millors gales. Gales que es veuran reflectides en la riquesa de la nostra indumentària, l'essència de la pólvora, el magistral treball dels artistes fallers, l'harmonia de les bandes de música, el color i el perfum de les flors, el llegat de la nostra cultura, folklore i tradició i, com no, de la immensa devoció que sentim per la nostra Xeperudeta, la Mare de Déu dels Desemparats i pel patró de les Falles, Sant Josep. Falleres i fallers, vosaltres sou l'ànima de la nostra festa, qui treballeu de valent, amb esforç i dedicació, qui transmeteu amb orgull, de generació en generació, la nostra identitat, reconeguda com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Comencen els dies més desitjats per a qualsevol faller, així que gaudiu amb passió i entusiasme de la festa, sense deixar de sentir molt a prop als que estan lluny i als que ja no estan i ens miren des del cel. Que els nostres valors com a col·lectiu facin que les Falles siguin un model d'inclusió, solidaritat, tolerància, pluralitat i germanor. Una germanor que és el nostre estendard i que volem expandir a cada lloc del món on hi ha conflicte i impregnar així de pau cada racó. Que avui siga també una crida a l'esperança per a tota la bona gent que pateix la guerra. Que les nostres veus s'eleven en una sola per fer-los aplegar el nostre alè. No vull deixar de posar en valor el paper de la dona valenciana, que avui podeu veure reflectida en 12 cors que al costat del meu bategen a un mateix ritme, el de la cardioversió valenciana. Elles són exemple d'entrega, elegància, il·lusió, valenciania i responsabilitat per representar aquesta meravellosa ciutat i aquesta inigualable festa. Benvolgudes comissions, convideu a formar part de les nostres famílies falleres als veïns i veïnes de tots els barris de la nostra ciutat, dels 26 sectors fallers, des del primer a l'últim, des d'Algirós fins a Saidia. Perquè els casals són la nostra segona casa
I avui les Torres dels Serrans es converteixen en el casal de tots els valencians i valencianes. De tots els fallers i falleres de la nostra comunitat. Que la crida de la festa fallera aplegue a tots els pobles de València, d'Alacant i Castelló, a la resta d'Espanya i al món sencer, perquè les falles no entenen de fronteres, perquè faller o fallera s'és de cor, de passió i de sentiment. Faller és qui planta falla. Faller és els 365 dies de l'any. Faller és qui para la taula al casal, qui aplaudix a la comissió en cada passacarrer. Faller és qui posa mantellines en una vesprada d'ofrena. Faller és qui arranca somriures i es converteix en família, en llar i en consells. Per això, falleres i fallers, ompliu la vostra vida de falles, alceu els vostres estendards que flamegen en l'aire al costat de la Nostra Senyera per a cridar amb totes nosaltres: visca València i visca les falles!